Avui us vinc a parlar d'un C-drama que ho ha patat a la Xina i és How Dare You. A qui no li agrada una bona transmigració al món d'unes novel·les? La Wang Suihua és una guionista a la que li obliguen a fer l'adaptació a un guió d'una novel·la que està plena de tòpics. I tornant cap a casa al sortir de la feina amb l'últim metro el dia del seu aniversari de cop, es transporta al món de les novel·les, com a Yu Wanjing, una personatge que mor, a més, bastant aviat. Però per casualitat i amb un mític How are you? Descobrirà que no està sola en aquest món, i és que l'emperador Xiahou també ve del món real. A més, al poc descobriran que la Younger també ve del món real, i a partir d'aquí començarà un joc per descobrir si hi ha algú més. Però no tot serà això, la sèrie està plagada d'estratègia política i girs que els nostres protagonistes procuraran superar ben units, cosa que farà que els seus sentiments comencin a connectar. Típica història de malrotllos a palau, però molt ben portada, amb molt bon ritme, comèdia, emoció i sentimentalismes per tots els gustos. Ja us avanço que els vestuaris són una veritable passada, amb moltíssim detall pel maquillatge i els pentinats també, i els escenaris supercurrats. I si bé és cert que no serà la meva top 1, només per la química descomunal que tenen els dos protagonistes ja val la pena veure-la. I és que tant Wang Chura com Cheng Lei ho fan de 10. Són 32 episodis que podeu gaudir-vos a iQIYI. I com sempre, digueu-me, us animareu a veure-la o ja l'heu vist? Si és així, digueu-me què us ha semblat.